Bueno, pues estic en José Le, secretari tècnic de l'Alcoyano. José Le, què tal estan en esta nova normalitat? Bons dies, pues com molt bé. De moment eh, hem començat, pareix una pretemporada un poc atípica, perquè els jugadors duen molts mesos sense, sense fer res, i bueno, eh, desoxidant-se, podríem dir que estem. Ha costat eh, tornar a la normalitat, i suposa que estaven en casa confinats, però estarien fent les seues, els seus exercicis, però així i tot, eh, no sé si s'ha costat un poquetet, ja ho han perdut hàbits. Claro, és precís que costa perquè per molt que estigues en casa fent coses mai és el mateix, o és sea, es que no pots ni siquiera anar a córrer un poquet en carrera contínua, o sea, hasta l'últim tramo de, del confinament no pogut fer res d'això, entonces en estos moments pues, bueno, pues es nota que, que duem només dos dies d'entrenament, de però jo crec que mos queden set setmanes per davant que, que a partir d'ahí segur que, que estarem bé. Per esta les set setmanes és el playoff express que estem preparant, no? com serà este playoff express? Bueno, pues un playoff express que, que s'ha inventat la federació, que en teoria era un playoff express per acabar antes del 30 de juny, però al final ha sigut un playoff express que es juga al final de, de juliol, i inclús en la primera quinzena d'agost podem encara jugar. Eh, juguem dins del nostre grup, han canviat totes les normes, eh, en mitjà de, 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 la temporada, cosa que no ens pareix absolutament bé, perquè els primers classificats sempre tenen un playoff normal, dos oportunitats, i així només en tenim una. En el qual bueno, el veiem un poc perjudicats, però no tenim ninguna por a jugar a aquest playoff express. El Alcoyano, clar, s'ha quedat un poc, Siguen el líder, no? és un poc el més perjudicat, no? perquè ha anat molt bé durant tota la temporada i ara ja de cop, de repente, que jugar a aquests partits, que pot ser que li juguen una mala passada. Sí, ja el dic, el playoff normal és jugar contra líders, eh, la primera eliminatòria la jugues contra líders de grups, sabem que el grup valencià és el grup més, un dels més forts que n'hi ha en tota, en tota Espanya, però bueno, ja el dic que, eh, que no ens preocupa perquè al final eh, són 90 minuts en el qual, en el qual tenim que donar-ho tot i l'equip està capacitat i ha donat les proves que està capacitat per pa, pa treure endavant. Les fetges més o menys les tenim clares? Sí, serà el 18 de juliol la primera eliminatòria i el 25 de juliol la segona i els llocs on es jugaran. Això sí que no ho tenim clar perquè ho ha de decidir encara la federació. Suposem que la setmana que ve ens diran alguna cosa. En quant a mesures de seguretat, la federació vos obliga a vosaltres a passar-los els test. Com ha quedat al final el tema? Bueno, la federació paga dos tests, però el que passa és que aquests dos tests, el primer el paga en, durant, la primera, durant els primers 10 dies de juny i el segon el paga antes del partit. Eh, entonces nosaltres, si no fem eh, un test pel nostre compte, no podíem començar a entrenar eh, en la fase mèdia, que és en la fase per grups. Eh, a partir de motos, el primer dia, el dilluns, vam, vam fer els tests, vam donar tots eh, negatiu, en el qual vam poder a començar a, a entrenar. Estos entrenaments com estan anant? Perquè ja manteneu distància social, com han donat tots negatius, poden eh, seguir treballant... No, no són entrenaments a l'ús, eh, s'intenta que no hi hagi un contacte físic, s'intenta que hi hagi molt treball individualitzat, on on estan en grups de de 10, eh, s'intenta que estigui el treball molt individualitzat. No són, no es fan partidets, no es fan rondos, o sigui, eh, al final és un entrenament un poc atípic, des de la normalitat, un poc atípic. Estem treballant per a l'any que ve, este playoff, totes aquestes coses ens estan condicionant, ens estan impedint mirar l'any que ve l'equip nou, els nous jugadors, els que puguin quedar-se, els que no puguin quedar-se. Bueno, la secretaria tècnica va, mirar mirant jugadors cara a l'any que ve, però evidentment això ens perjudicat enormement, perquè al final les plantarem el 10 d'agost eh, tenint... Eh, no sabem hasta el 10 d'agost on estarem, si en segon veu o en tercera, en la qual tu no pots fer ningun fitxatge ni pots programar res bueno, tenim que, que adaptar-se i intentarem fer-ho el millor possible. La Lliga l'altre dia comentant que possiblement començarà en octubre, s'atrasarà este any. Mm. Eh, les, primeres, les primeres notícies que tenim és que es jugarà, es començarà en la segona quinzena d'octubre, en la qual la pretemporada començaria la primera de setembre aproximadament. Però dona compte que els jugadors tenen que tindre un mes de vacacions, en la qual eh, pues calcula que si s'acaba el 25 de juliol o si s'acaba el 10 d'agost, pues tens que sumar un mes de vacacions per començar a entrenar. Este any a fer-ho tot quasi al revés, perquè en agost quasi quasi estàvem ja començant a entrenar i a, a fer esta este inici de pretemporada i ara hem d'allargar-ho tot. No? No, si és que en agost, normalment, ja la tercera setmana d'agost ja estem jugant eh, competició oficial, en la qual enganxarà tot bueno, tenim que adaptar-se a la nova normalitat que diuen i estarem nosaltres. En quant al club, el camp, bueno, ara mateix estan en el vestuari, estan a punt d'eixir a, a entrenar, eh, suposo que també un medi higièniques eh, per a tindre autocontrolat, quin sistema està portant el, el club? Bueno, sí, sí intenta que els jugadors eh, quan estan dins de les instal·lacions duen les seues mascaretes i que duen els seus guants, els entrenadors també duen, duen tota la, tota la sessió duen les seues mascaretes i ja el dic, que sobretot eh, els jugadors no poden dutxar-se els vestuaris, venen canviats ja i conforme venen, eh, quan, es, quan acaben l'entrenament, se'n van cada un a sa casa a, a dutxar-se cada un a sa casa. Eh, al final, bueno... Eh, dins del camp, com estava dient també, eh, sí que és de veres que no és un entrenament típic, que hi ha moltes coses que no es poden fer i, i, que, i que no les fem, però millor la sort que estar en casa, clar. millorazo que no estar en casa y si tienen que jugar el día de hoy tienen que donar a, a donar o todo pues estaremos ahí independientes porque el alcoyano nos es merece estar en una categoría superior muchas gracias José Le, que vaya a volver bueno pues en las minutas así a la tenda que te Juan Serrano vale en cosas del alcoyano en este gran cartel y en este escopés Juan antes de comenzar esta entrevista eh contamos qué es eso que tienes así bueno, <laughs> más que re, pues, sabes que es, es que son apasionados del Alcoyano y más el me ¿no? Al final eso yo creo que es un poquet lo que es en sí la historia del Alcoyano, ¿no? Y lo que Boreando Dani es encanta, a lo que era la botiga del Alcoyano en sí, ¿no? Que entrar así esa magia, ¿no? De bores y así desde que se va a inaugurar el club hasta recientemente en 2020, que va a ser el último campeonato del Alcoyano tenemos unas fechas concretas y después bueno tenemos así dos trofeos de estos antics antics no ¿Qué son pues este creo que es de, de la 70 o por ahí, y este es que serán de la 60 Santa o por ahí más o menos aproximadamente o sea son reliquias que tenemos ahí en el Alcoyano que aún está la esencia de lo que viene siempre del de Alcoyano no el Alcoyano tiene que ser algo especial no y sobre todo también el cartel que que tenemos allí del Barça de Primera División El que volíem un poquet és per la zona aquesta de recessió, molt falta encara que tenim de demanar un sofà perquè quan vinga la gent puga sentar-se un poquet en el sofà <laughs> I, i mentre que està en la roba pues que puga estar una persona pues, lo que es, eh, el que és l'esperit de l'Alcoyano perquè jo crec que l'Alcoyano dona pa tot això i més. Efectivament, aquest espírit de l'Alcoyano que tenim, que ara volem muntar de categoria, ara es complixen ara 75 anys d'aquella volta que l'Alcoyano va muntar a primera i ara estem lluitant eh, per muntar a segona B, com a campions de Lliga, que ja ens han dit que són campions de Lliga, que haurien d'haver muntat de forma automàtica i no haver fet este pre express. Bueno, al final ha sigut un, un any atípic, no fa falta cap recordar tot el que ens està passant, no? el coronavirus este que ningú... Es pensaven que anava a haver este escenari, no? este escenari tan complicat, no? que a falta de dos jornades se donarà la temporada per a finalitzar, i al final, bueno, han donat el campionat, però bueno, se mos queda ese mal sabor de boca, no?, en ese sentit de que, després del temporada que s'ha fet l'Alcollano, que ha fet, han fet una temporada de rècords, no?, perquè lo nostre, lo d'enguany de ha sigut l'equipo més golejador, el menys golejat, deu jornades consecutives guanyant partits, 27 jornades sense pedres, o sigui, sea, ha sigut algo que solo em faltava esa guindeta, no?, esa guinda de haberla tingut ja els aficionats de poder estar allà en segona B i dir un any pletori, no?, però bé, bueno, al final és com tot, no? Tot això ens ha vingut molt de colp. Eh, vull que això no també ha sigut un pas per carrer per el que és en si l'entitat, perquè també, vulguem o no vulguem, i som un poquet perjudicats en aquest sentit, no? Que no puguem tindre un playoff així en el Collau, el poder, no sé, per l'afició, el poder fer més afició, el poder afinar també econòmicament, també per les arques del club ens haurà vingut superbé, imagina's ara en el tema d'este playoff després que s'han inventat, eh, en un puesto que nació no en el Collao, sense gent, o sigui, sea, se podeu imaginar que per nosaltres són tots sin concurrències, no? Després de lo que, com t'ha dit abans, eh, la temporada que ha fet. Però bé, bueno, no, encara no ha muntat, esperem esa guindeta, però bé, bueno, jo tinc que dir a la gent que, que això és es molt complicat, no, no és fàcil, no n'hi ha que, que tirar perquè l'Alcoyana fa un temporada, perquè al final el que anem a jugar són dos partits de pretemporada, vulguem o no vulguem, 'equip des de març que no competiix i anem a competir en el mes de juliol. Estem parlant del, del dia 18 de juliol. I clar, al final és el que diem serà el primer partit que juguem. l'equip jugarem contra un equip com potenciar de l'Interfiti i a partir d'ahir doncs, pots passar qualsevol cosa. Són moltes coses que poden passar en el món de futbol, a banda d'un mal arbitratge, a banda de que te selecione algú o qualsevol cosa perquè al final no deixa de ser un partit per temporada. Eh, pensem que estem els dos igual, però bueno, al final per a Moratos que han quedat campions és una desventatge, que pensem que, que no, es, no és, no just, no? el que s'ha fet en, en este play-off no és just, no? perquè té tot és agut que s'haveran si haver continuat la lliga normal i haver quedat primer, haveran jugat con contra un, altre, contra primer a un partit, o sigui, sea, una eliminatòria única, que, bueno, que teníem el 50% de possibilitats de poder augment, eh, pujar de categoria. D'esta manera, imagineu-vos a el complicat que va ser, no? perquè anem a jugar contra el quart, després jugar en si passem més eliminatòria, sabem que l'empat també ens val, que és l'únic bo que tenim, eh, que, i després si passem més eliminatòria ens tocaria jugar contra el, el que, que guanyara del segon contra el tercer, que estem parlant de l'Alcida Seneta, que són dos rivals que també han fet, estaven fent un final de temporada, estén parando un final de temporada de los 28 jornales, súper, súper bien, los equipos estaban pletoris también, y lo que comente, al final va a ser una lotería, ojalá... eh, puguem aplegar a esta guindeta no? de dir anem a aconseguir l'ascens perquè jo crec que l'equip en guany ha fet una campanya impressionant. L'equip es mereixia muntar, es mereixen muntar, és que crec que farem el possible i ells, els jugadors també faran el possible per guanyar, però sí que és veritat que venim de dos mesos en el que els jugadors, l'equip ha estat tancat en casa, no té les condicions físiques, han parat, ara han començat eh, a entrenar, amb estat estimatives en els no entrenaments i clar, posar-se en, al dia i posar-se a tono, pues, a mi costa un poquet, i parlaves de lesions. Eh? Sí, bueno, això no deixa de ser una locura, no? Jo crec que mai s'han vist en aquesta tessitura, no? D'estar confinats, els jugador en casa, tant de temps, que estiguen entrenant per això, les aïllants a casa, perquè al final el futbol és com tot. Això requereix, com qualsevol esport, el, el dia a dia i, i entrenar com tenen que entrenar en, en els llocs. Ideal. Ahora han comenzado todo, han están en faena, pero su contra, pero bueno, ahora al final es como lo que estaba comentando, están en una pretemporada. Desde la temporada, están en una pretemporada, que ninguno se imaginaba que en el mes de, de junio esté en la Alcoyana, una pretemporada, ¿no? Y también con todos los condicionados que todos saben, que supongo que José le te habrá explicado el protocolo que por TEM de mes, ¿no? Que no pueden entrenar todos juntos. Bueno, al final, eso ha sido sido un 9-2 patos <laughs> y tienen que pasarlo consiga. Eh, ahora es menester que nos acompañe la SAR. Pel que comentaven del tema de lesions i que es jugadors pues tinguen aquesta xicoteta sorteta que no se me locionen ningú i puguen contar el miste que puguen contar en el màxims llocs possible per a ser on se juguen moltíssim. La... A part de les lesions també tenen que anar molt en cuidado en el, en el Covid vosaltres esteu passant han passat ara mateix a tots els tests però clar eh, es, no estem ningú lliures de poder contagiar-se i això seria un gran problema eh, això de, pas, de fer els tests de, de fer-los les proves. Sí. Estem un poc de por no? Bueno, al final estem tots... El problema que tenim al final és con tot, no? Nosaltres ni som primera divisió ni segona divisió, som el futbol modesto espanyol, l'aficionat, i tenim els mitjos que tenim, no? Han tingut la gran sort de poder fer estets antes de que començar l'equip a entrenar, que va ser el dilluns, gràcies a una persona que m'ho va tirar un cable i han pogut comprar estets i l'han fet estets a jugador, i per lo menos ara en aquest moment estem tranquils, que saben que no tenen ningú jugador positiu i ja és prou important, però bueno, estem ahí en un any, no?, de que en qualsevol moment qualsevol jugador podria contagiar-se sense voler, perquè clar, al final estan fent vida normal en la seva família, desplaçant-se d'Alcoi a les seues ciutats, des que viuen fora d'ací del i bueno, estem ahí tots, no?, jo crec que este mal en si sí mos atanya a tots, no?, se les ha l'alcoiano, suposa que a la Xeneta estarà les mateixes, la Sira i l'Intercity, però bueno, al final això és com tot, no? És, és, en aquest recorregut es tindrà la, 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 la millor sort possible, tant en lesiós com en el tema este de, del Covid i a veure si ho si portem a terme per a aquesta data. que algú vos ha ajudat a aconseguir aquests tres. La federació sols vos paga o vos subvenciona un, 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 unes proves, no? Crec que, que són antes del partit. Bueno, la federació a mi em va cridar el president, Salva em va cridar el diumenge. Oye, Juan, que ja tenim estès en la federació, que el dijous vos cridaran des de la federació valenciana per posar-nos en estès i bueno, encara estem esperant estès. No? Això és es un poc com No? Jo crec que al final això depèn de mutualitat. Mutualitat està en Madrid, saben que mutualitat està intervinguda. Avui per avui està en mutualitat intervinguda en Madrid. Tenía, estaban esperando el visto bueno de mutualidad para que hemos pudieran donar ya estés pero bueno si tienen que esperarse a la federación el equipo en cara no habrá comenzado a entrenar ¿no? partiendo de la base esa bueno tengo la gran suerte de poder conseguir estés y, y de haber pasado el de one todos los jugadores estés ya eso es la, la, un poco es la tranquilidad que nos dona para la hora de poder hacer estos entrenamientos que, que puguem estar més tranquils. Bueno, intentarem estar tranquils, o que el nervi no se llevem de damunt de cara a este 18 de juny que tenim ganes de guanyar-li a l'Intercity. No sabem encara a on jugarem, perquè encara no, està, no se sap, o oh, ja tenim més o menys idea. Bueno, estem, està se Bueno, en un principi la idea principal era anar-se a la Nucía, però de tot he sabut que el Gevan està remodelant el seu estadi, Y va a demandar a la federación poder jugar allí la Anuncia, todos los partidos de liga de Primera División. ¿vale? A partir de ahí, claro, eh, si juega llevan Moratros está claro que no podrían jugar allí ese pellejo, porque el Levan cree que el último partido, creo que el día de hoy, que es cuando ese a Moratros, que juega contra el Getafe, será un partido súper importante, y esa instalación cree que estará un poco complicada de poder Moratros conseguir jugar allí. A partir de ahí, pues abren nuevas vías, están hablando del... de l'estadi de Benidor, el de Ronnie Stones, l'estadi este que tenim a que m'han que està la herba molt bé. Tenim el tema d'Oliva Nova, també. Crec que és una decisió que, que tenim que prendre. El Justin tenim reunió a la Federació, per Zoom, la famosa reunió de Zoom que tenim ara, famoses ja no anem ja. Ja no som presencials, ara per Zoom. per <laughs> Zoom. I, bueno, I a partir d'ahir jo penso que el dilluns ja tindrem més o menys clar ja allò de la sede. Una volta, ha que explicar també el tema, no? Moratros, eh, ahir va ser l'últim dia, fins a les dues de migdia, on hem de enviar una altra inscripció per jugar este play-off express, perquè al final la federació ens ha fet firmar com aquel que diu un contra per poder jugar este play-off express, on també ens eh, pràcticament es lleva la responsabilitat a la federació, ens la passa un poquet dels clubs i a ja, l'Ajuntament ja en el tema d'instal·lacions. No? A partir d'ahir, una volta que ja tenen firmat, que al final tinc entès que han firmat tots els 76 clubs de tercera divisió, més els 6 de clubs de segona B, a partir d'ahir, ja tindrem clar que ja podem ja demanar la sede i tindré ja una sede, perquè s'han parlat de molts llocs, però jo crec que al final hem de demanar sempre el millor. No? Si podem demanar un camp en condicions, si podem triar, jo crec que val la pena, si és d'herba natural. I per què diem d'herba natural? No perquè la colla no s'ha d'entrenar en herba natural. Estem parlant que en aquestes dates, estem parlant del 18 de juliol, farà una calor que te pots imaginar i l'herba artificial en el cautxo, això dona una calor a jugadors impressionant. Tot i si podem demanar, Pues, si pueden demandar el mejor campus es mejor, ¿no? Juan, muchísimas gracias, pero tendremos en este juego tan chulo eh, tan, uh, tan bonito como es la historia del en este Scopes es que ha conseguido esperen tornar a conseguir una partida del Dewey, guañar, montar a Segona y comenzar ya a treballar en el nuevo equipo para la temporada que ve, porque todo eso es retrasa ya y costará también mis de agosto comenzar a preparar el equipo de cara a la temporada nueva que comenzará en final de septiembre, octubre cosa ¿no? así. Bueno, al final eso es con todo ¿no? Eh, en no programa para morar nosaltres parlant mal pues, doncs, és una pena no? perquè t'imagina que ara estem tindrem que assumir pues, doncs, pràcticament les mensualitats de ciutat social, tindrem que assumir també les mensualitats de jugadors i estem parlant de, entre unes coses i altres de vora 100.000 euros, no? que són pales arques d'un club com l'Alcoyano o qualsevol club aficionat, estem parlant que això no estava pressupostat a ningú lloc. ¿vale? a partir d'ahir, pues, imagineu-vos que tots aquests diners per la temporada que ve no els tindrem, tant si s'haguem en tercera com en segona B, això ah. és es un pas en la rede. No? Eh, parlem de dates, pues, bueno, la idea un poc de la federació en si sí, és es que a l'any que ve serà tot diferent, a començarem segurament en el mes d'octubre, segurament, més o menys, crec que la primera i segona començarà en setembre, però nosaltres, si no setembre serà octubre, serà una temporada més curta també, ja ens han comentat que la temporada serà més curta, estem parlant que l'any igual de ser deu mesos serà de 8 mesos, vale? I, a, i a partir d'ahir, bueno, pues, eh, pense que també van a fer algo a estructurar un poquet el tema dels grups, perquè en segona B, en vez de haver grups de 20, n'hi haurà cinc grups de 20, que seran 100 equips, tindran que reestructurar-lo tot, i la idea un poquet de la federació és fer subgrups, no? Quan parlem de subgrups és que cada grup de 20 tindrà dos subgrups de 10 i de 10, però es poden trobar-se a la millor a a la temporada que ve que comencem en un grup que pràctica més gentos valencians i a lo millor murciano, jo parle per parlar, no? Encara està to per, per dir, no? I a partir d'ahir eh una primera volta en estos equips i supose que segui la classificació, la primera volta que juguem en ells els cinc primers jugarien a lo millor contra un altre grup per al tema este del playoff i bueno, és un, poco, un poquet com anirà tot a partir de la, de la, temporada que ve que serà algo diferent. No? Jo el que sí que esperaré que hi vinguin equips que siguen diferent a lo que teníem abans no? en segona B, que teníem sempre els catalans, el grupo 3 o el Balears i que puguen tindre, pues, no sé, que poguera vindre algun equip de Múrcia, para, un poquet per a l'alicien de, de l'afició, no? que no sempre siguin els mateixos. Este. Estarem atents a tots aquests canvis i a aquesta nova temporada que esperem que que vinga millor i positiva. Well, moltíssimes gràcies. Eh? Anem per al dia 18 a veure com, com, com és el partit i com van les coses. Gràcies, un plaer. Bé, fins aquí el programa d'avui. Demà tornem amb més coses en el nostre mosaic de les comarques.